teletreballa i, per tant, s'estan perdent alguns plaers típics d'oficina. Pispar una càpsula de cafè d'un company, gastar el tòner imprimint coses teves quan ningú no mira, entrar un moment al despatx del jefe quan està buit, com si tot allò fos teu, saps? Això ho hem fet tots, i tot això s'està perdent. Només ens queda l'amic invisible, que de cop tots ho són, vale? Teletreballar no és fàcil, sobretot si tens criatures a casa, tot i que la mateixa paraula ja et diu què has de fer. Tele i treballar, vale? Que hi ha nens que han vist tants capítols dels Lunis que poden dir-te quantes estrenes té la Lucrecia ara mateix, eh? I, molt important, si heu de treballar des de casa, quan teletreballes, l'ordinador o el poses molt lluny de la nevera, que et foti mandra anar-hi, eh? O molt a prop, que estiris el braç i agafis la teca. El que no pot ser és el que us passa a alguns que us passeu el dia anant i tornant, eh? Que hi ha gent que camina més teletreballant que quan anava a la feina, eh? Ara, una cosa, sobretot, quina és l'estrella del teletreball? Les videotrucades, que esmentàvem ara. Es fan curtes, eh? Oh! No te n'adones i pim-pam, ja s'ha acabat, hosti! En sèrio, durant tant, que hi ha gent que a mitja trucada se'n va a pixar, que dius, hòstia, no em deixis aquí esperant! Penja, home, penja! Clar, és que no hi ha manera d'acabar-les. No hi ha manera, perquè no pots dir allò de... me n'he d'anar, m'esperen a casa. On has d'anar? Si ja estàs a casa. Quieta aquí! Jau, aguanta! Aguanta! I un somriure, eh? Un somriure. Aquest somriure així tota l'estona, eh? No quedis com al borde, no siguis al borde de les videotrucades. No ho vols, això? Molta gent, és normal, està nerviosa amb això del teletreball, perquè o t'organitzes molt bé l'horari per fer tota la telefeina, o la telebronca del telejefe, telepesat, et telearriba igual, eh? D'això no te n'escapes. Però sabeu qui no està nerviós amb el teletreball? Els autònoms. Són com jedis del teletreball. He fet la feina, he posat la rentadora, m'he fet fricandó i vaig a veure una sèrie que em sobra una estona. Com ho has fet? Com sempre, porten anys d'avantatge. Més organitzats que un moble suec, més pencaires que un japonès en vaga i sempre amb un somriure. Fins que acaba la videotrucada, eh?